Bona tarda a tothom. Em dic Roser Riera i sóc dels programes de gent gran. Estic aquí a la sala AXA acompanyant a unes amigues i companys amb la seva graduació per la Universitat Ramon Llull. Em feia molta il·lusió anar per saber què se sent en aquest dia i com se senten les protagonistes. La mateixa curiositat em fa estar més emocionada del normal, perquè elles són les primeres companyes de classe que vaig conèixer i vaig connectar molt bé. I per això espero que també elles estiguin amb mi quan jo em gradui. Doncs, estimades, ja heu passat els 4 o 5 anys i amb el suport dels nostres professors heu arribat al final d'una etapa amb la il·lusió de rebre el merescut títol per la feina ben feta i ben apresa. Així que aquí estem per acompanyar-vos avui, els familiars, amics, coneguts, conegudes, professors i direcció. Tots plegats som molta gent gran, o potser hauríem de dir molta gran gent. Ja heu acabat Humanitats i ara rebreu el premi pel vostre esforç de la Facultat Pere Tarrés de la Universitat Ramon Llull, que amb el seu esperit obert i receptiu ens ha deixat marcat en ferro roent el seu nom. Però gràcies al seu programa em ofereix l'oportunitat a tots d'estudiar i també per la seva tasca de seguir ajudant a les noves generacions de gran gent per poder gaudir aprenent. Gràcies.